Aquesta setmana, des de la Biblioteca La Bòbila, recomanem Màscara Negra, del Federico Campbell. Federico Campbell és un periodista mexicà. Aquest és un llibre que va sortir a mitjans dels anys 90, que el que feia era recollir columnes periodístiques que escrivia el diari Excelsior sobre novel·la negra. Màscara Negra és la traducció de Black Mask, que és la revista on va aparèixer els primers relats de novel·la negra als Estats Units als anys 20. I la gràcia del llibre és que Federico Campbell, que va començar fent columnes per parlar d'autors com Hammett, com Chandler, a poc va anar introduint el fet de la criminalitat real al Mèxic fins als anys 90. I llavors vol dir que al costat de columnes sobre autors o sobre aspectes de la novel·la negra surt també tot el tema del narcotràfic, els assassinats polítics, i llavors te n'adones que en realitat la ficció i la realitat s'assemblen molt i Campbell a més escriu molt bé i són unes cròniques molt bones.